La veu de la gent gran. Del Sant Vicenç de Montalt, Xurravents, que compta amb la col·laboració de l'Ajuntament i rep l'assessorament del projecte La vida a certa edat. Sota la direcció técnica de Andreu Barris, director de la emisora municipal. La entrega que se está haciendo, lo mismo en la participación de la gimnasia, lo mismo en la participación que has dicho antes de la memoria y otras actividades. Si no fuera por esa participación, yo creo que los proyectos que subvencionan a las cristianas llegaban a su fin. Bé, jo ja dic, sempre entenc que nosaltres hem d'aprofitar al màxim i destinar al màxim en el col·lectiu en què nosaltres estem representant. Nosaltres en aquests moments tenim 260-270 socis, més o menys 260 per aquí, no? I Déu-n'hi-do és una part important del que és la població de Sant Vicenç, de gent gran, no? El que intentem és que al màxim és que la gent participi i que la gent col·labori. Parlem amb la periodista l'Anna Hernández, que ens expliqui en què consisteix la vida de certa edat. Bé, jo trencaré una miqueta el format, si m'ho permets, perquè això és el que té ser convidada, que una mica pot ser dictadora i imposar un altre ritme. Jo no explicaré res si no em feu preguntes, perquè un programa de ràdio, bàsicament, es fa basat en preguntes. Llavors, jo estic disposada, durant quants minuts tinc, Manel, parcerissa, director del programa? Quants minuts tinc? Des de les 12 de la vespre. Oh, carai, són molts, que hi ha més companys. Però voldria que em féssiu preguntes. El que sí m'agradaria per començar és enquadrar una miqueta la cosa per totes les persones que estiguin escoltant en aquest moment la veu de la gent gran a Sant Vicenç de Montalt. Això és una iniciativa que sorgeix d'un grup de persones grans, entre elles Manel Parcerissa, Pedro Curado, evidentment, però que està impulsat pel projecte La vida a certa edat, que ara em fareu preguntes d'ell. M'ha agradat molt sentir l'Evarist Marc perquè ha citat la paraula participació. Aquí els oients sentiran unes veus, però hi ha moltes persones dins i fora de l'estudi. Llavors, jo el que m'agradaria és que, com que us coneixeu tots, és que digueu els noms de les persones que hi són aquí, com a públic i fora, perquè aquest programa de ràdio serà un èxit quan més gent hi participi. I per començar, avui no esteu sols, sinó que teniu públic. Jo conec a la gent del meu equip, que són Montse Clotet, Ignasi Sangenís i Xavier González, tots ells han vingut de Barcelona. Però hi ha més persones. Quines són, Manel? Perquè tu coneixes els noms. Hi ha en Jordi Comalat, sí, de Seguridad, la Carme Parcerissa, l'Auri González, l'Auri García, que és l'esposa de Pedro Curado, hi ha la seva mare, la Ròssia, tenim el Quico Fons, tenim la Dolors Ramírez, tenim Lluís Moll, el Remei Sablat. Més noms, Evarist, qui hi ha aquí? Clotet, que és del meu equip, les ha comptades, segur que les ha comptades totes les persones i dirà que hi ha un lloc de referència per experiència i per saviesa, sincerament. Llavors, quan els sèniors són escoltats i els júniors aprenen i implementen les seves mesures, és que tot funciona millor, així de clar. Llavors, avui estic molt contenta, senyor Pitxa, no sé què. No, Camproví, perdó. Perquè, clar, que és una ràdio... Pitxa és el mot que em van posar. Jo era pitxa. De ràdio vaig començar sent el Camaco. Sap per què? Què és el Camaco? Jo anava a viure aquí a Sant Vicenç de Montalt fa anys i tot era molt maco. Bueno, segueix maco, no? Però bé, Camaco, Camaco. I vam quedar com els Camaco. Però jo reivindico els pixapins. Sap per què, senyoreta Hernández? Sap per què? Perquè des que no fem els pixapins hi ha orugues. Quan hi havia els pixapins, les orugues es morien. Per l'urea, senyoreta. L'urea matava les orugues. I això és un acte que reivindico dels pixapins, que total fèiem d'això pins, de pixar els pins. És que t'han enredat molt. No, Manel, una mica d'ordre, sisplau, que és vostè el conductor del programa. És que si no, Pedro Curado, por decreto, tome la conducció del programa. Jo, malament que això, de moment ho deixarem aquí, que serà una miqueta publicitat, i després seguirem parlant.
sap que tenim una església... Per què parla igual que jo? Saps què vull dir? He agafat el deix. És que escolta això. Jo també ho era. Sí. Jo també soc de Calafanga. Maco! Ben parit! Que ets maco, ja se't veu. Aquest pin a sota ja està jo, pixapins. Ja no té orugues. Bueno, anem a presentar a Xavier González, que és actor que ha fet el paper, l'actor que ha fet el paper de Josep Camproví, demostrant la seva vàlua com a actor. Xavier González és el director artístic de l'elenc de l'AOCE i aleshores ens agradaria molt que s'expliqués. Bé, hola, bona tarda a tots, encantat d'estar aquí, jo seré breu perquè hi ha molta gent i a la ràdio el temps és vital. Primerament, la meva experiència en la ONCE es remunta fa 4 anys i he tingut l'honor de ser director durant uns anys allà i de continuar vinculat a la ONCE, ara amb un programa, Catalunya sense barreres, que és un programa que dirigeix l'Anna Hernández i que allà l'èxit principal és el bon rotllo i que som verdaders amics. O sigui, jo crec que si vosaltres heu de tirar endavant un projecte com és una ràdio, primer heu de ser amics i a partir d'aquí es construeixen coses i tothom va per el seu rotllo difícil. Sempre ha d'haver-hi algú que és el que porta el tema, perquè si volem portar-ho entre tots no funciona. Però l'amistat és bàsic. Amistat, passar-s'ho bé i transmetre. És important transmetre, nanos. O sigui, en el teatre sempre dic el mateix als meus actors. Si no som capaços de transmetre l'emoció que sentim a dalt de l'escenari en el nostre públic, no funciona per molt bé que digueu el paper. Aleshores, la meva experiència a la ONCE ha sigut una experiència molt enriquidora perquè els cecs tenen la gran virtut que quan s'apaga la llum ells hi veuen, cosa que als actors no els hi passa. Imagina't quin avantatge. Quan s'apaga la llum, entrem fins que fem el programa, això trasladat a l'escenari i fent teatre. Mira, llavors, doncs, el millor és que soni. Que soni. A l'hora passen moltes coses, però hi ha un moment que entra la presentadora del programa. Ostres, que arribo tard com sempre. És que no hi ha manera d'aparcar. Un altre incívic que ha ocupat la plaça reservada. És que n'hi ha tants d'incívics no diagnosticats. En San Vicente hay muchos. I tant que sí. Aviat serà més difícil. És més fàcil aparcar els sentiments que els vehicles. Llàstima que en els sentiments no es pugui viatjar. Si no, tot solucionat. Això és la presentadora del programa que entra disparada. Primícia, hem actuat per primer cop, no? Yo quisiera hacer una pregunta, Javier, un poco personal mía, porque yo conozco... La resta, com el Pius, que no ha obert la boca. Senyor Pius, bona tarda. No sé, jo m'estava preguntant si algú tenia un rellotge. Perquè, evidentment, em sembla que la tertúlia es limitarà a 10 minutets escassos. És a dir, perquè realment semblava que la tertúlia havia d'omplir molta estona, però em sembla que la tertúlia avui gairebé no existirà. Que us dedicarà el nom de l'indicatiu del programa. Ho hem estat assajant. Quants anys tens tu? 8. Imagina't. I el Manel 65, imagina't. Com sona el nom d'aquest programa? A veure. Fort. La veu de la gent gran. Ben fort. La veu de la gent gran. I un altre cop? La veu de la gent gran. Bé, sumeu gent al programa. Porteu gent de totes les edats. No feu un programa sectorial. Esteu fent un programa de ràdio. I heu de portar qui tingui coses interessants a dir. Però el programa ho feu vosaltres, com a gent gran. Bueno, ja no parlo més. Xavi, sisplau, agafa'm el micro, perquè si no... Entreu amb l'actualitat i parlem una miqueta de Pius. Almenys no ho saben els partits polítics, diguem-ne com CiU, el PSC o el PSOE, que és exactament el mateix, amb matisos. Però jo penso que els partits... Em deixes parlar, has parlat moltes vegades. No, deixes parlar. Estem en una tertúlia. No. És a dir, em sembla que no hi estic d'acord. És a dir, a veure, jo pensava que no havíem fet política. Jo explicava exactament quina ha estat la reacció del poble